El Photo Uploader és una aplicació que ens permetrà pujar fotos directament fetes del nostre mòbil o tablet. Podrem trobar aquesta aplicació a dades personals per pujar les fotos dels residents i a infermeria per pujar fotos d'úlceres o cures del resident. Per pujar la foto, cliquem al botó d'afegir foto i a obtenir Photo Uploader. Ens apareixerà un codi QR que haurem d'escanejar amb el nostre dispositiu mòbil o tablet. Anem a la web que ens apareix i cliquem a l'icona de la càmera. Introduïm el mateix usuari i contrasenya que tenim a la Jerus. Seleccionem el resident. Tindrem l'opció de pujar una foto de resident o d'úlcera o cura. Podrem agafar una foto que tinguem a la memòria del dispositiu o bé fer una foto. Un cop triada o feta la foto, la pugem. Podrem veure que s'ha pujat correctament a la fitxa del resident si hem pujat una foto del resident, o a úlceres o cures si hem pujat una úlcera o cura.